clar, d'aquests textos ja fa molt, o sigui, si ara en tinc 27, llavors són 27, 14, van 6, 6 i 7, 13. Fa 13 anys. A veure, estic fent això perquè no surti a la llum d'aquí un temps i sigui pitjor, val? O sigui, tothom té algun afer que li engegaria la carrera en l'aire. Hi ha gent que té casos de corrupció i jo tinc arañandoespejos.doc, un Word amb tots els meus textos d'adolescència. Quan comences a escriure passen dues coses. Cosa número 1. Escrius en castellà, encara que et diguis Montserrat, Roca Feliu, Puig, Berenguer, i l'únic que hagis llegit en castellà siguin les caixes del Choco Crispis. Bolatxes. I dos, el que passa és que escrius merda depressiva, o sigui, els adolescents es divideixen entre els que follen i els que escriuen poemes dient que es volien morir. I arañandoespejos.doc tenia 80 paginaques. M'agradaria poder dir que els textos que llegiré ara els vaig escriure sota la influència dels opiacis, però realment estava sota la influència d'una substància molt més fosca i trastornadora. Les hormones adolescents. Desert, polsós, esquerp, rocós, tot erm, tot fosc, ressec, d'amor, turment, ben clos, sense repòs, ocell i estol, tot vell, tot sol. Pot escriure això algú que esmorza Choco Crispis cada dia? La resposta és sí! Pot! En tenia un altre que també il·lustrava, diguem-ne, aquesta joia de viure incontrolada que em posseïa. Ja veureu, temes típics de l'edat del pavo. El fred al seu rostre tallat, les ungles llargues i brutes, els peus pel treball nefrats i l'esperança ja és podrida. Sí, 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 l'eufòria impregnava la meva vida, amics, perquè al capdavall, què és ser adolescent si no comprar-se roba horrible, tenir altibaixos emocionals i treballar el gènere lírico-presidiari? Després m'encanta perquè amb 14 anys ja sabia què era esperar algú durant anys, la regla, i també sabia què era una crisi creativa. D'aquest fidel bolígraf ja no embrollen les paraules. Aquest temut paper ja no reflexa la poesia. A la gola hi neix un crit. I resta el llapis a la mà. Fallo de ràcord aquí. Era un boli abans. L'ampolla d'alcohol és ben buida. Aquí anava de whiskera o algo quan tot el que feia era trallar sangria a les festes del Guinardó. Les entregues l'atrapen. No té sortida. Les entregues, com en el meu intent d'intentar endevinar les obligacions d'un escriptor sense tenir ni puta idea de quines podien ser. Però el text és gris i no està viu. Punts suspensius. Tres punts suspensius més. Com solia ser-ho. I què passa quan fas segon d'ESO i el teu màxim referent lírico-literari és Marea? Despelleja un corazón de las trazas de mi voz y me mata el mismo sol que a ti te alumbra de comer las curvas. Se fue, sin dejar tras de ella ni camino ni riel. Punt y apart. Abandonando su vida de taberna y burdel. És això. Aquest es va quedar aquí perquè crec que fins i tot jo me'n vaig adonar que no. Però bé, potser és que em vaig quedar sense paraules que acabessin amb el. Encara no coneixia l'existència de la paraula en aquel. I també, com més adjectius i com més llargs, com més rocambolescos, millor. I com tot, a rebentar d'alegria i d'experiència personal. Vaig saber que em moriria un 3 de desembre, per exemple. O... Va esclatar plorant violentament. Mai he sabut què dir quan algú em diu que té la sida. Això mai acabo de saber. Mira, m'ha passat 5 o 6 vegades i no acabo de trobar-li el punt. Clar, és que l'adolescència, el cas és que és un període molt extrem, perquè és... tens molt de temps. Em mato, que estic molt malament jo, que estic molt trista! Ja no fas extraescolars,
però encara no tens vida social. Em mato, eh? Que em mato! Ni vida. Ni vi. Mira això, això hauria ajudat.